Bones. Bé, bona tarda. Òbviament, com deia Joan Fuster, estem terriblement cansats de ser independentistes i no desitgem altra cosa que algun dia deixar de ser-ho, de viure en un estat que funciona per mecanismes i per criteris d'inquisició política, d'imposició antidemocràtica i que s'assembla enormement a un règim franquista que pensàvem que havien deixat enrere. El nou anunci d'impugnació del 9 de novembre, del 9 de novembre, no és més que voler exprimir encara i ofegar encara més les mínimes o les poques llibertats i garanties democràtiques que hauria de tenir un estat de dret, que hauria de tenir una societat democràtica, que hauria de tenir una societat lliure i que en aquest país, a Catalunya en concret, pel conjunt de l'estat espanyol, als països catalans, ni existeix ni se l'espera en els propers temps. No sabem exactament què intentaran impugnar, quin acte administratiu, quin decret no existent, o si faran simplement un ús de la força d'estat, que és bàsicament dir que els és igual quin acte administratiu, dir que els és igual quin decret, dir que els és igual l'estat de dret i que qualsevol cosa que els hi sembli a ells que pugui ser un acte de sedició, un acte d'insubordinació, un acte preparatori d'un procés participatiu, d'una consulta, d'una mobilització democràtica com el 9 de novembre, serà perseguit amb l'excusa que sigui, amb la llei que sigui. Estem sortint dels marges de l'estat de dret, estem sortint dels marges dels mínims que se li pressuposen a qualsevol societat democràtica. No tenim un govern, tenim un tribunal d'inquisició. Davant de l'anunci de nova impugnació del 9 de novembre, demanem a la societat que no s'arronsi, que no s'esporugueixi, que són ells els que estan tenint por, el govern que no acati, que no es deixi vèncer per cap impugnació, que no prepari ja escenaris alternatius a una nova impugnació, una nova persecució, que no hi ha marxa enrere pel 9 de novembre, que el govern hi té unes responsabilitats úniques i especials en garantir que no es fa cap pas enrere en aquest 9 de novembre com a jornada de mobilització democràtica, de desbordament democràtic de les urnes, i a la societat que estigui preparada per exercir la desobediència civil, és a dir, per sortir a votar malgrat les amenaces, malgrat l'ús de la força i malgrat haver estat expulsats de l'estat de dret i de la idea d'una societat democràtica. Per tant, el govern que no acati, a la societat que es prepari per desobeir, per omplir els carrers i omplir les urnes el 9 de novembre. No s'atura cap motor, no s'arronsa ningú, no es tira cap tovallola. A cada impugnació, més gent al carrer, més urnes i més convicció democràtica. En relació al desplegament que està fent el govern d'aquest nou 9N, que òbviament té mancances importants en relació al que hauria pogut ser una consulta del mateix caràcter però preparada amb més temps i amb més seguretat sobre les possibles o no impugnacions del govern, li tenim a fer tres peticions urgents, pensem nosaltres, per millorar substantivament alguns dels defectes que té aquesta consulta. Primer de tot és que li demanem al govern que assumeixi la informació casa per casa dels llocs de votació. És imprescindible que si es vol que la gent estigui informada davant d'aquesta permanent discussió sobre si es podrà fer o no es podrà fer el 9 de novembre, sobre els límits que s'imposen per part de l'estat espanyol i els dubtes que s'imposen per part de la taula catalana de partits o de la part catalana, és imprescindible que els ciutadans rebin informació personalitzada i detallada del lloc on poden anar a votar i, per tant, li demanem al govern que assumeixi un mailing, una bustiada a totes les llars de Catalunya informant de la possibilitat de votar i del lloc on ho pot fer cadascú. Segona petició. Segons els nostres càlculs, al voltant del 6-7% del cens que està cridat a votar, del cens aproximat que està cridat a votar, té un DNI l'adreça del qual no es correspon amb l'adreça actual. Això, si passa dins mateix de Catalunya, és un problema menor, s'hauran de desplaçar al lloc on tinguin adscrit la seva adreça en el DNI, però si l'adreça que figura en el DNI és de fora de Catalunya, perden el seu dret a vot. Es va fer en les consultes populars del 2009 al 2011, és possible fer-ho ara. Demanem al govern que habiliti la possibilitat de votar amb DNI i padró al costat en el cas que l'adreça
del DNI no estigui actualitzada i estigui fora de Catalunya. Això es pot fer de diferents formes. La primera és justament habilitant que els DNIs que tenen l'adreça fora de Catalunya però que la persona visqui a Catalunya puguin votar amb DNI i padró. No hi ha error de duplicitat de vot. Amb el DNI sol no podríem votar perquè l'adreça està habilitada fora de Catalunya. Aquesta és una possibilitat. La segona és un doble sobre, és a dir, que aquella gent que vulgui votar amb padró i DNI perquè al DNI li figura una adreça que no és la seva actual i que li cau lluny o que li cau fora de Catalunya i per tant no pot votar, introdueixi un doble sobre, el sobre amb el vot, dins d'un sobre amb el padró que pugui ser comprovat després la seva validesa i per tant la seva assignació de vot. Amb això tampoc hi ha perill de duplicitat de vot. I finalment també li oferim una tercera alternativa, que és que, atès que s'allarga el període de votacions a les delegacions de govern durant X dies després de la votació, s'habiliti la possibilitat de que aquella gent que ara mateix no tingui aquest dret a vot perquè la seva adreça en el DNI estigui fora de Catalunya però visquin aquí, puguin anar a les delegacions del govern en els dies posteriors amb el padró i el DNI per efectuar el seu dret a vot. Són 3 solucions a un problema que afecta uns quants centenars de milers de persones en el nostre país i que no té cap mena de raó tècnica per no poder-se efectuar. I en tercera instància, tercera petició que li fem, és que no hi ha prou meses. No hi ha prou meses per garantir que tothom pugui exercir el dret a vot. Un càlcul simplista, si voleu, però aproximat que hem fet és que si cada 2 minuts vota una persona, un promig que entenem raonable, cada 2 minuts vota una persona, només 2,1 milions de persones poden votar amb les meses que hi ha habilitades fins al moment. És cert que cada dia s'amplia el nombre de meses i per tant aquests càlculs van variant, però li demanem al govern que en aquells municipis on només hi ha habilitats els instituts d'educació secundària per votar es faci un esforç allà on hi ha més densitat de població, on la ràtio toca a més ciutadans per mesa, que es faci un esforç per habilitar nous espais de votació i permetre que pugui votar amb més gent el 9 de novembre sense problemes. Són 3 peticions que fem per faristol, que fem públiques perquè entenem que són importants i que són 3 aspectes claus. Ja sabem que hi ha altres coses que no es podran arreglar d'aquí al 9 de novembre, aquestes les veiem factibles, possibles i que milloren enormement la qualitat del 9 de novembre que està organitzant el govern. I finalment volíem pronunciar-nos també o fer algunes reflexions al voltant del cas Granados, el cas que ahir s'enduia 50 i escaig persones detingudes vinculades a diferents partits polítics, principalment al Partit Popular, i que esquitxava diferents empreses com la francesa Suez, propietària d'Akbar, qui està controlant l'aigua en el nostre país a base de contractes més aviat mafiosos que estan ara mateix als jutjats. I per tant, unes reflexions que s'imposen, que les hem fet repetides vegades, però que cada vegada s'imposen més. La corrupció en aquest país no és un delicte personal, no són bolets aïllats, és i ha estat i és un sistema de govern, una cultura de govern. S'ha instal·lat en la normalitat. Els mateixos que delinqueixen no en tenen ni idea de que estaven delinquint perquè ho consideren normal, perquè ho veuen cada dia, perquè troben que és la forma normal d'assegurar-se el poder, de mantenir el poder, de reproduir-se en el poder. Tenim un problema central de corrupció a les nostres institucions i a les nostres oligarquies polítiques i econòmiques dominants, que decideixen per nosaltres cada dia quines operacions econòmiques, quines decisions polítiques, què han de fer les nostres institucions. I estan absolutament podrides per dins de corrupció. No són bolets aïllats. És cert que no és bo generalitzar i dir tothom és culpable, perquè no és cert. Totes les institucions són culpables, perquè no és cert. Però continuar dient a la gent que són bolets aïllats, que són responsabilitats penals individuals, és enganyar vilment a la gent. Aquí hi ha un sistema de govern que és corrupte de dalt a baix, on hi participa més o menys gent, però que no són casos aïllats. Per tant, instem a considerar, a més, garanties jurídiques que pensem que qualsevol estat de dret hauria de tenir per protegir l'interès general de la seva població, de la seva economia i del seu sistema de convivència enfront a la corrupció. A partir de quants imputats un partit deixa de ser partit polític democràtic i passa a ser organització mafiosa? A partir de quins criteris una organització com el Partit Popular, amb més de 500 imputats, amb el 75% del seu darrer govern presidit per José María Aznar imputats o a presó, deixa de ser partit polític democràtic i comença a ser organització mafiosa. Què cal més
què cal més per demostrar que una organització està planificant de forma deliberada el saqueig de les arques públiques en contra de l'interès general. Quin és el límit? Quants imputats, quants detinguts, quanta gent a presó ha de tenir un partit polític perquè es comenci a considerar que ell en si mateix és un perill per a l'interès general de les arques públiques. I diem el Partit Popular perquè és el que més imputats té, però òbviament no és l'únic en aquest sistema generalitzat de corrupció. Parlem, òbviament, de tots els casos que han saltat aquesta setmana, parlem de les declaracions de Cebes aquest matí, parlem, òbviament, de la imputació de Rato, parlem, òbviament, de la convivència entre la banca i el mateix Rato perquè pugui sortir de presó pagant-li la fiança, el propi Banc Sabadell, parlem d'Oleguer Pujol, del seu soci, també imputat en l'operació de la setmana passada, cunyat de Zaplana, per tant, membres tots del mateix àmbit de govern, àmbit a dins de les institucions, fora de les institucions, enmig de les famílies que dominen aquest país, que bàsicament entenen que la corrupció és el mitjà, és la forma de saquejar, d'empoderar-se, de governar, de persistir i resistir a dalt del poder, a dalt de les institucions. En el darrer cicle polític a l'estat espanyol, d'ençà de l'esclat de la bombolla immobiliària, hi ha hagut 1.700 casos de corrupció, de diferent gradació. Només 25 persones a presó, la major part d'elles a les Illes Balears. Només 25 persones a presó amb 1.700 casos de corrupció. Tenim un greu problema d'impunitat política. La gent o determinats dirigents, determinades elits, determinada oligarquia és corrupta per definició perquè ho entén normal, però a més sap que és impune. I, òbviament, a Catalunya tenim la palma de la impunitat política amb casos com el de Núñez, que va començar als anys 80 i que encara avui no ha trepitjat la presó malgrat ser condemnat de forma ferma, o Fèlix Millet, o tants altres que sabem que ni ara ni en el futur trepitjaran la presó. Tenim un greu problema de corrupció, però sobretot tenim un greu problema d'impunitat política de la corrupció. I fins aquí les 3 qüestions que volíem exposar-vos. Si teniu cap pregunta. Sí, vostès ara que demanen al govern que no s'arronsés, després suposo que haurà sentit el portaveu del govern aquest migdia, estan més tranquils o menys tranquils? Després de les declaracions, nosaltres estarem tranquils quan veiem la impugnació, en què consisteix. Veiem un govern que quan citi els partits polítics no sigui per anunciar d'avançar l'acatament de la suspensió o la impossibilitat de tirar endavant, sinó que hagi pensat en tots els recursos i totes les possibilitats de saltar-se aquesta impugnació i posar les urnes el 9 de novembre. Llavors estarem tranquils. És a dir, una resposta retòrica del govern davant d'una impugnació que no s'ha produït encara de valentia o de fermesa és relativament important, és una simple declaració d'intencions. Nosaltres el que esperarem és quan l'Estat faci el seu ban d'inquisició sobre el 9-9N, quina és la resposta del govern, si és una resposta d'acatament o és una resposta de buscar totes les alternatives possibles, inclosa la desobediència, per poder celebrar el 9-9N. No admet més reculades el 9 de novembre, no admet més retirades. Plantejar aquest 9-9N alternatiu era acceptable, d'acord amb la impugnació, amb la suspensió de la llei i del decret. Retirar encara més el 9N no serà acceptable i, per tant, ens estarem autocarregant el 9N com a jornada de votació, és a dir, de mobilització democràtica a través de les urnes per decidir sobre el futur polític de Catalunya. Val a dir també que nosaltres, òbviament, quan diem que estem cansats de ser independentistes, perquè estem cansats de suportar l'estat espanyol i voldríem deixar de ser-ho tan aviat com fos possible, parlem també de quin és el mecanisme que ha tornat a posar en marxa l'estat espanyol aquesta setmana, que va ser exactament el mateix que va posar en marxa per impugnar el decret i la llei, que és que una neta de militar colpista li diu a un exalcàrrec del govern de Franco, Consell d'Estat, que li faci una recomanació per acte seguit enviar-ho a un tribunal constitucional presidit per un militant del Partit Popular perquè a ordres polítiques aquest tribunal, en teoria jurídic independent, suspengui la llei i el decret. Estem farts que ens persegueixi la història, que encara sigui present i que siguin exactament les mateixes famílies, amb exactament la mateixa ideologia d'aquells que van entrar amb les armes i amb les tropes a Catalunya, que estiguin prenent les decisions sobre què podem dir, què podem pensar i sobre què podem votar en el nostre país. Estem absolutament farts i fartes.
i estem profundament també cansats d'haver de ser independentistes per haver de defensar un mínim de dignitat democràtica en aquest estat, que és bàsicament un estat franquista. Un aclariment només al voltant de les garanties que inicialment ja vau donar al govern a l'hora de vosaltres implicar-vos molt amb el procés participatiu. Ja li demaneu al govern que no acceptés cap impugnació que arribés i crec recordar, però t'ho pregunto perquè no ho recordo certament, si el govern va ser una de les que finalment no va decidir acceptar-vos. El govern va respondre unilateralment, diguéssim, al nostre full que estava sobre la taula, que era per treballar entre tothom, va respondre unilateralment en el sentit de que va decidir que 8 les acceptava de grat i que 3 no. Efectivament, aquesta no hi era entre les 3. Això no vol dir que nosaltres acceptéssim que ell n'acceptés 8 i no 11. En tot cas, nosaltres, quan va començar, recordeu la setmana passada, el clima de crispació política entre partits que hi havia, i recordeu quina va ser la nostra opció en aquella setmana, creiem que ha funcionat força bé, no per nosaltres, òbviament, que no pintem gaire res, però creiem que vam contribuir a que aquell clima de crispació que estava marmant profundament el 9 de novembre, que pertany a la gent i no pertany a cap govern ni a cap partit polític, l'estava marmant, per tant li estava restant validesa política, doncs hagi sortit reforçat aquesta setmana amb un coixí social i polític d'acord amb la importància que li dona la majoria social del nostre país, que és el que nosaltres volíem garantir. Com que aquell document va començar a ser també instrument de disputa entre partits polítics, la nostra opció va ser bàsicament de fer un pas enrere en aquest estira i arronsa públic entre partits polítics i, òbviament, retirar de la taula de crispació també aquell full que, òbviament, continua sent un instrument de treball sobre el qual es treballa, però sense pronunciaments entorn a l'acceptació o no acceptació, qui se'l creu més, qui se'l creu menys, que és el que la setmana passada ens havia portat a un moment on, bàsicament, diguéssim, el festival de jo he dit, tu dius, l'altre es posiciona, un es reuneix, etc., estava, com he dit, marmant profundament la credibilitat i l'impuls majoritari, social i polític que mereixia el 9 de novembre, que, repeteixo, és una data que pertany a la gent, que se l'ha guanyat la gent a pols, que no pertany a cap govern ni pertany a cap partit polític, i una data amb la qual, i una jornada amb la qual nosaltres ens hi hem vinculat al 100%. Nosotros interpusimos en su momento una querella que estamos siguiendo con nuestros abogados contra todas las operaciones que han envuelto Catalunya Caixa, pero en particular contra una que nos parece un fraude político y económico de primer nivel en nuestro país y que consiste básicamente en que Catalunya Caixa, con acuerdo político, es decir, con decisiones tomadas en las altas esferas políticas, otorgó 5.000 millones de euros para rescatar inmobiliarias, obviamente en bancarrota. Y eso fue una operación de salvamento masivo de poderosos, de ricos y de políticos que estamos pagando con nuestros impuestos, en el que ha sido el mayor saqueo a la población, que ha consistido en un rescate bancario de Catalunya Caixa valorado en 12.000 millones de euros, que si lo calculan, más o menos, son los recortes de la Generalitat al menos hasta el año pasado, sin contar los de este año, pero en un ciclo de 5 años de recortes son los recortes de la Generalitat, los 12.000 millones de euros que hemos pagado todos para rescatar un banco, el cual se hundió, como mínimo en buena parte, por una serie de decisiones políticas que fueron tomadas a conciencia para rescatar inmobiliarias. En ese sentido, las noticias que han aparecido hoy, también alrededor de esta querella y de esta investigación, son plenamente coincidentes con las investigaciones que nosotros pretendíamos impulsar presentando esta querella y estando activos en el caso de Catalunya Caixa, porque nos parece básicamente una tomadura de pelo de alto nivel consorciada entre lo político y lo privado, pero que hemos terminado pagando entre todos y de la cual no se sabe absolutamente nada y se pretende hacer pasar como un error económico, como una víctima de la burbuja inmobiliaria, cuando en realidad ha sido en muy buena parte una operación política diseñada
para rescatar el sector inmobiliario regalándole 5.000 millones de euros a proyectos inmobiliarios que estaban ya en bancarrota, básicamente para salvarlos, para rescatarlos, y eso lo estamos pagando entre todos. Sí. Bueno, no, bueno, espero que salgan muchas más, digamos. Creo que he leído en la prensa que se le presuponen 30 millones de un volumen de 30 millones respecto a 5.000 millones, pues son muchos, obviamente 30 millones, no vamos a despreciar el valor de 30 millones, pero obviamente faltan muchos más por ordenar, por identificar y por poner nombre y apellidos de quiénes son, a cambio de qué favores, qué vinculación tenían con el poder político, porque lo repetimos, el cálculo es que 5.000 millones de créditos digamos, sin contraprestación, fueron entregados por órdenes políticas al sector inmobiliario, a empresas concretas, con vinculaciones personales y políticas concretas, para rescatar al sector inmobiliario que estaba ya en bancarrota. Es decir, fueron dineros gratis entregados para el rescate de determinadas familias y determinadas empresas, como la que acaba de nombrar. Esperemos que no se quede solo en esta empresa, que vaya mucho más allá, porque 5.000 millones no son 30 millones, faltan muchos más por contabilizar. Y faltan, por lo tanto, creemos nosotros, mucha más gente, muchos más nombres y apellidos por aparecer en la lista de quien ha sido rescatado con dinero público de forma encubierta, y terminar de una vez con el fraude que ha supuesto el rescate público de Catalunya Caixa y el sistema de gobierno político y privado d'esta caja. Jo en castellà volia recuperar la crítica cap a l'Estat, dèieu que era pràcticament com el franquisme, també una crida al govern d'aquí perquè no s'arronsi, perquè tiri endavant amb el 9-N. Bueno, decíamos que nosotros estamos hartos y cansados de ser independentistas, porque estamos hartos y cansados de vivir en este Estado español que básicamente nos está empujando fuera del Estado de Derecho, fuera de cualquier idea de la sociedad democrática, persiguiendo incluso una jornada de participación política que no contraviene ninguna norma, que no contraviene ninguna ley, pero que simplemente molesta políticamente y es considerada sedición en lo político por el gobierno español. Está llegando a límites que básicamente son pura y llanamente imposición política, imposición inquisitorial, y eso es propio de regímenes como el franquista, no es propio de ningún Estado de Derecho. Ponía también el ejemplo de que el Estado español ha puesto en marcha la misma operación de maquillaje político-jurídico esta semana para poder imponerse políticamente sobre nuestro derecho a poder expresarnos y a poder hablar, que ya utilizó para suspender el decreto y la ley de consultas populares, y que consiste en que una nieta, portavoz del gobierno, de militar golpista, de quienes entraron por las armas en Barcelona, le dice a un exalto cargo del gobierno de Franco que le haga una recomendación para que ella posteriormente, el gobierno posteriormente, dé instrucciones políticas a un tribunal supuestamente jurídico y por lo tanto independiente, presidido por un exmilitante del Partido Popular, para que suspenda en lo más breve posible y sin más consideración lo que el gobierno le venga en gana. Y eso o se llama República Bananera o, como en nuestro caso, se llama régimen franquista, de imposición política y de utilización del Estado de Derecho para la consecución de objetivos políticos legítimos, pero que no se deberían permitir en un Estado de Derecho ni en una sociedad democrática. Lo malo del caso es que esa utilización del Estado de Derecho con intenciones políticas no va ni contra los poderosos, ni va contra nada que defienda el interés general, sino que básicamente va a imponerse y a impedir que la población de Cataluña pueda ni tan siquiera participar en una jornada de participación, ni tan siquiera salir a la calle el 9 de noviembre a expresar qué opina sobre el futuro político o el futuro político de su país. Y eso ya es, como digo, empujarnos fuera del Estado español, fuera de los mínimos democráticos y fuera del Estado de Derecho. Y en consecuencia también respondemos y responderemos diciéndole al gobierno que no acate, que más allá de la retórica de valentía, no acate ninguna suspensión más, ninguna impugnación más, porque no hay derecho que ampare otra impugnación más de esta jornada del 9 de noviembre, y a la población de Cataluña le decimos que se prepare para la desobediencia civil, que se prepare para salir el 9 de noviembre a la calle, para ir a los colegios electorales, para votar en las urnas, diga lo que diga la Inquisición española. ¿Hay alguna pregunta más? ¿Hi ha alguna pregunta més? Doncs moltes gràcies. Salut.